costa això. Ui, sí, noia, sí. Menja tu tot, menja. Però s'ho passaran molt bé, avui. Ai, se'n fan grans, eh? Seu al teu lloc, va? Òscar! Però per què no marxen? A què esperen? És que es veu que falta un nen encara. Ara. Es que no había hecho pis antes de subir al autocar. Señores, no se apenen. Sus hijos están en buenas manos. Ai, segur, però ja ens entén, no? És que fa 2 dies eren benjamins. I ara treuen les castanyes al foc al primer equip, eh? Todo irá bien, todo irá bien. Chicos, chicas, nos vamos. El meu nen! El meu nen! Va, ja està, és dur, però d'aquí un dia ja tornen. A més, pensem en com estan ajudant a l'Espanyol. És veritat. I per això ploro! És que jo sóc del Barça!